votaré el Joan Herrera perquè és l'únic que aposta pel tancament de les centrals nuclears. Jo votaré el Joan Herrera perquè no vull que el futur dels meus fills depengui del caprici dels mercats. Jo votaré Joan Herrera per dos motius. El primer perquè representa un canvi generacional en política i el segon perquè representa una formació ecologista i d'esquerres que és l'única que ens pot treure de la crisi sense retallar drets i per l'esquerra. Estic convençut que el Joan Herrera ha donat el callo en favor d'aquesta lluita i jo crec que la gent de la Ribera de l'Ebre, en general de les Terres de l'Ebre, són molt conscients que Iniciativa i el Joan Herrera en especial s'han mullat i són els que d'alguna manera han fet més força perquè finalment aquesta lluita acabi amb un èxit que és com crec que ha d'acabar. Votaré Iniciativa Esquerra Unida perquè és l'única força política que avui pot solucionar els tres grans reptes que crec que té avui Catalunya: la crisi social, la crisi política i la crisi institucional. Aquest país ha dit que no, aquest país no pot estar més hipotecat i el que no pot ser és que ho deixin per després de les eleccions perquè al final acabi venint Escó. Demanem un compromís en aquest cas de la resta de candidats, però com que no arriba, el que esperem és aquest compromís de la ciutadania perquè Catalunya no tingui una hipoteca més. La hipoteca sigui en aquest cas en un territori que té moltes potencialitats però que té molta dependència, òbviament, de la indústria nuclear, que no estigui tan hipotecat. I això vol dir que el cementiri nuclear no vingui a Escó i que no solventem què fem els residus, sinó solventem abans fins quan estan operant les centrals nuclears, fins quan estan generant residus. Som els únics que no només diem que no al cementiri a Escó, al cementiri a les Terres de l'Ebre, al cementiri a Catalunya, sinó que a més aportem alguna més en aquest debat, i sobretot el Joan, que ho ha treballat molt durant aquests anys, que és que el que cal és fer un calendari de tancament de les centrals nuclears, saber de quants residus parlem i llavors podrem parlar de solucions. El cementiri no a les Terres de l'Ebre, no a Catalunya, però a més en un gest crec jo solidari en el conjunt de l'Estat hem de ser capaços d'elevar el debat i situar en primera plana el debat real que és el debat energètic.